Alguns ja us haureu familiaritzat amb la cursa del Correpoble, perquè a l'edició anterior us hi vau deixar les cames i les sabatilles. Però pels que acabeu d'aterrar, teniu l'oportunitat en aquesta pròxima edició, que serà el 23 de març a Calonge i Sant Antoni. Les inscripcions ja estan obertes i els que s'apuntin abans del 12 de febrer tindran garantida la samarreta del municipi. Aquesta cursa popular va néixer l'any passat amb la intenció de fomentar el moviment esportiu municipal a través del running, implicant així a tots els municipis del Baix Empordà en una festa de l'esport popular. Es tracta d'una competició per equips en la qual cada corredor representarà el municipi del Baix Empordà que prefereixi. Aquesta cursa cada any es fa a un municipi diferent i en aquesta edició li ha tocat Calonge i Sant Antoni. El municipi guanyador rebrà la Copa Correpoble amb les cintes de cada municipi. A més, la Copa pot ser exhibida a l'Ajuntament guanyador durant tot l'any. D'altra banda, l'experiència té recompensa. Per això, premien el corredor i corredora amb més edat. També reconeixen amb un lloc d'honor el primer corredor de cada municipi i la població que ocupi l'última posició rebrà la cullera de fusta del Correpoble. L'objectiu és recompensar l'esforç i l'esperit comunitari.